Parc Natural de la Serra de Collserola, Sant Cugat, Can Coll, Cerdanyola. La Serra de Collserola amaga racons d'excepcional bellesa que esperen ser explorats o redescoberts. La recòndita Font de Sant Pau, la peculiar ermita romànica de Sant Adjuctori o la Torre Negra són alguns d'aquests indrets. L'itinerari que els enllaça recorre el sector més septentrional del parc, entre les grans poblacions vallesanes de Sant Cugat i Cerdanyola. Prop de Sant Cugat, el conegut com a Camí de Sant Medir recorre l'espai natural de Torre Negra. S'hi pot veure la figura imposant i aïllada del pi d'en Xandri, de 23 metres d'alçada i més de 200 anys de vida. I també la massissa Torre Negra, una antiga fortalesa construïda al segle XII per ordre de l'abat Armengol amb l'objectiu de protegir els veïns de la zona dels atacs als sarraïns. En un recollit paratge a prop de la masia medieval de Can Borrell es troba la peculiar ermita de Sant Adjuctori, de planta circular. Es creu que aquest singular edifici podria haver estat una torre, tot i que al segle XII ja retia culte a la Mare de Déu del Bosc. La ruta avança fins a la recòndita Font de Sant Pau que, enclotada al fons d'un torrent, va quedar perduda durant molts anys fins que va ser redescoberta l'any 1997. És un paratge humit i ombrívol que proporciona una serenor especial. Un espai aïllat i ple de tranquil·litat. Els reflexos a la superfície d'aigua estàtica de la bassa ofereixen imatges ben suggeridores i fotogèniques. Un altre punt d'interès es troba a l'espai dels turons de Can Coll. La masia és avui dia el Centre d'Educació Ambiental Can Coll i alhora seu del Centre de Documentació i Recursos Educatius del parc. Aquest equipament es pot visitar els dies feiners i ofereix un recorregut per la secular història rural de Collserola. L'edifici està envoltat d'hort i camps de conreu. El tram final de l'itinerari passa per la fotogènica ermita de Santa Maria de les Feixes.